El caragol ha tret la banya a Saragossa. Els responsables de la Federació de Colles de la Pleca han anat fins a la capital aragonesa per a promocionar-hi la festa que se celebrarà a Lleida els propers 31 de maig, 1 i 2 de juny. A la cita hi han assistit periodistes de mitjans locals i autonòmics, així com representants d'institucions i empreses del sector de l'hostaleria i la gastronomia. Després de passar per Xàtiva, Toluges i Madrid, el Caragol Tour ha fet parada a Saragossa, on a més s'hi ha inaugurat les 12è jornades del Caragol, que Casa Pedro acollirà fins al proper dissabte 18 de maig. Així, en un dinar protagonitzat, com no podia ser menys pel Caragol, s'ha promocionat la 50è edició d'un aplec que té en el seu horitzó convertir-se en festa d'interès internacional. Queden 20 dies encara, 20 dies molt intensos. Sabeu que nosaltres estem ultimant les coses fins a darrer moment, volem que tot surti molt bé, però bé, al final això és una cosa que fan que funcioni els collistes i que són ells els que acabaran de decidir si aquest aplec serà magnífic, com els que hem tingut fins ara, o no. Jo confio que evidentment serà una altra vegada el millor aplec fins que arribi el proper. Amb aquesta intenció ho fem i hem posat molts esforços perquè aquest any és el 40 aniversari, és un aplec XL i volem que sigui un aplec gran, un aplec dels més grans que s'han vist mai. A hores d'ara hi ha 107 colles inscrites a la 50è edició d'aquesta festa. Això suposaria un nou rècord d'assistència. De moment ja s'ha confirmat la presència d'uns 13.500 collistes, una xifra que ben probablement seguirà creixent fins al darrer moment.